Acabem de vindre de Madrid. Este mateix matí hem estat a Madrid, en el Ministeri de Foment, reunits amb la secretària general d'Infraestructures, amb el president de Renfe i amb el director general de l'alta velocitat de Renfe. Hem estat juntament amb empresaris, hostalers, representants dels hotels, comerciants, amb tot el teixit empresarial de Cullera. I hem aconseguit, gràcies a aquest esforç que fa el govern socialista i a les ganes de guanyar que tenim nosaltres, hem aconseguit portar l'AVE a Cullera aquest estiu. Aquest estiu vindrà l'AVE a Cullera tots els caps de setmana. I hem aconseguit el compromís per part de Renfe de signar un conveni per a que Renfe venga també paquets de l'AVE durant tot l'hivern per a acabar en l'estacionalitat del turisme de Cullera i per a convertir Cullera en el referent turístic i d'oci de la Comunitat Valenciana. Cullera va a tindre alta velocitat durant tot l'estiu. Si algú està treballant per Cullera i pel seu futur, si algú està treballant per Cullera i per els seus ciutadans, és l'equip que tinc l'honor d'encapçalar. Som l'opció de Cullera, som el projecte global de ciutat per a Cullera i a partir del 22 de maig, amb vosaltres, amb el vostre recolzament, serem el govern de Cullera. Serem l'Ajuntament que gestiona el projecte més il·lusionant que mai ha tingut la nostra ciutat. Un Ajuntament que siga eficaç, que tinga idees i que puga fer-les realitat. Un govern que modernitzi la gestió municipal, que acabi amb el deute i el despilfarro, que genere treball per a tots durant tot l'any. Però, sobretot, un Ajuntament que pague les seues factures i que no siga conegut per ser el més morós de la Comunitat Valenciana, sinó per ser el més pagador, complidor i en el que es pot treballar per part de tots els proveïdors. Avui, amigues i amics, hem dut l'alta velocitat a Cullera. Hem dut l'AVE a Cullera. I avui vos puc assegurar que el canvi ha arrencat veloç, imparable i amb una destinació clara. Cullera, referent turístic i d'oci de la Comunitat Valenciana. I anem a aconseguir-ho, perquè és així, perquè és ara, perquè és Cullera. Anem a guanyar! Anem a guanyar! Anem a guanyar!